Hem pujat el nostre crit a tu, posant-nos de puntetes per semblar més alts, i ens hem vist en la nostra nuesa, i ens hem mirat en la nostra solitud, i hem engendrat després fills i filles al llarg de tot el tedi del nostre temps. Ah, si raonem, quina rialla trista en negar-te en la niciesa dels nostres cors. Ai, si t'estimem, quantes llàgrimes fa vessar de seguida el nostre amor cruel. I també hi ha la sang, la fatiga mil·lenària immensa de la sang. Des de la sorra d'aquest desert, des de l'amarga profunditat del pou, et clamo contra l'olor, contra el color, contra el voltor. Sí, clamem contra la sang, nosaltres, que hem vist els arbres i sabem prou bé com el teu nom pot ser burla o silenci.